Partner som una enginyeria de telecomunicacions especialitzats en telefonia, veu IP i call center. Vam néixer el 2004, érem 3 persones al 22 arroba, ara som més de 40 enginyers i tècnics gestionant 150.000 línies telefòniques. Ajudem les empreses a millorar les seves comunicacions i l'atenció al client. La nostra centraleta al núvol és una gran eina per al teletreball. I amb tot ens hem convertit a Espanya en el millor especialista en tecnologia Alcatel i Asterisk. No posem permanència als nostres contractes. Els clients segueixen perquè estan satisfets. Ens apassiona la tecnologia i els clients amb necessitats complexes. L'equip d'innovació és un dels nostres trets diferencials. Els plans de futur són seguir creixent geogràficament. Ara tenim oficina a Barcelona, Madrid i València. Però sobretot, evolucionar la nostra tecnologia d'intel·ligència artificial i assistents virtuals. Ja l'hem desplegat, per exemple, a la cita prèvia sanitària a Catalunya.